Gastar menys aigua, intentar contaminar menys i impedir que les vaques es tirin els seus pets que fan mal a l'atmosfera. En l'anterior vídeo hem destacat la importància que hi hagi un debat intergeneracional per la construcció de solucions efectives i sostenibles davant l'emergència climàtica. Aquesta afecta tant les generacions actuals com futures. En aquesta ocasió hem recollit les reflexions i propostes de les participants per poder fer front als reptes actuals davant la crisi climàtica i ambiental. Tots podem fer moltes coses, però clar, arriba un punt que dius realment encara hi som a temps de revertir tot el mal que estem fent al planeta Terra. Això és el que a mi realment em preocupa. Jo crec que la principal potencialitat seria el convidar a aquesta reflexió, perquè potser se'ns poden fer formacions i tot, però fins que no et seus a pensar-hi, la gent no es planteja com fer aquestes accions, ¿no? Y ese diálogo intergeneracional no es que creo que es imprescindible. Es imprescindible incluso en la comunicación familiar también, ¿no? Respetar un poco los grandes conocimientos que evidentemente estamos teniendo una de las generaciones mejor preparadas, con la otra que igual a lo mejor no tiene tanta preparación académica, pero tiene un montón de experiencia y un montón de conocimiento, y entre ambas ese diálogo se hace, desde mi punto de vista, se torna imprescindible. El reflexionar tots junts fa que tothom es mogui cap al mateix objectiu. Per exemple, una mesura de mitigació seria promoure el transport públic. El 10% de la població catalana té dificultats per pagar la llum. Però clar, costa molt conscienciar la gent, perquè com que a mi no m'afecta de moment, però el dia que t'afecti, aleshores diràs, i aquí no, tots sumem, tots hem de sumar i tots hem d'aportar. Yo soy una joven y estoy bastante también como desvinculada de todo. O sea, estoy de voluntaria en ese justamente porque he querido empaparme un poco del cambio climático y también el tema del agua y la sequedad y todo. Aunque ha llovido, la gente cree que ya hay... Aunque ha llovido, sigue habiendo una crisis. Es havien fet mesures per estalviar aigua. En el moment que ha plogut una mica, aquestes mesures han desaparegut. No, perdona, el problema continua sent-hi. A Barcelona precisament ens hem trobat en què nosaltres ens estàvem prohibint que féssim servir aigües i terrasses d'hotels amb piscines plenes. Estem parlant de com ens adaptem a la manca d'aigua, no sé què, com ens podem adaptar a la temperatura que puja, al preu dels combustibles, un munt de coses. Però crec que no hauríem de perdre l'esforç tothom també, fins i tot com a ciutadania o entitats organitzades, i més amb l'administració, de continuar o mantenir esforços igual o més encara per canviar les causes que estan generant això, no només per adaptar-nos el millor possible, sinó canviar-les. Per mi hauríem de tornar a mantenir com arreglem el sistema econòmic actual que té tantes derivades nocives a molts llocs. La temperatura ha augmentat més de 2 graus. Ha faltat coordinació entre els membres de l'Assemblea Ciutadana del Clima. A mi el que no m'agraden són aquells grifos que li apretes i cau tota l'aigua, perquè gasta molta. Quan ens rentem les dents o les mans, això, no utilitzar tanta aigua. Tenim d'ajudar el planeta gastant menys aigua, malgastant menys aigua. Llavors estaria bé com... Fer més incís a reciclar, que no es... com es diu? Que no es barregin com el plàstic, el paper d'alumini, o sigui, cada cosa posa al seu lloc. Jo, si hagués de començar per algun lloc, sí que començaria en començar a baixar l'ús de plàstics, per exemple, que fem servir. Trobo que és una mesura que afecta en el nostre consum diari i el fet de que es baixi el seu ús des dels governs farà que la gent realment adopti una conscienciació més gran envers el medi ambient. Sobretot que forçarà la gent a adaptar-se i a fer un esforç pel medi ambient que no sortirà de nosaltres si no ho imposem des dels governs. Sí, crec que és molt important fer el canvi des de tots els aspectes. El que dèiem abans al debat era que com podem fer, per molt que tu compris a granel, intentis no fer ús del plàstic i tot, com es pot millorar si al final la resta de la ciutat segueix comprant plàstics i segueix comprant
el supermercat on tot està molt envasat, no? I llavors crec que el canvi s'ha de fer més global, potser fer mesures com penalitzacions perquè els supermercats tinguin un nivell màxim de plàstics. Tots hem de reduir, i evidentment aquí els que tenen més força són els polítics. Aquí els polítics haurien de preveure unes mesures perquè també empenyin les empreses productores de serveis, per exemple, la reducció de plàstics. Això és una cosa que no s'està portant a terme. Eso es cosa de gobierno, no es cosa del vecino de al lado, ni de vosotros que estáis haciendo estos trabajos y dándolos a conocer. Esto son cosa de gobiernos. Recolliria firmes, jo què sé, perquè s'aprovés alguna llei o semblant, perquè, jo què sé, la donéssim als polítiques i que fessin alguna cosa. I també intentaria, no sé, que la gent jove, o sigui, els adolescents de la meva edat i semblants, s'impliquessin més, perquè em sembla que som el futur que pot cambiar y que básicamente al día de mañana seguiremos en este mundo si es que seguimos y estaremos en él, seremos como la gente más mayor, como la Marina, pero se entiende, ¿no? Y bueno, pues me preocupa porque la gente de mi edad es un poco descerebrada, incluyéndome a mí, así que... Crec que se'ns està posant molta responsabilitat a la gent i òbviament, com diu l'Angèlica, aquí hi ha una part molt gran que és de legislació. És a dir, no pot ser que les empreses la reciclin i nosaltres estiguem aquí reciclant els 2 pots de vidre que haguem de fer durant la setmana. Entonces lo vital es informarse y luego la actividad, la participación ciudadana. A las empresas, a los grandes monstruos y grandes empresas que están destruyendo el planeta, no las vamos a frenar como individuos, sino que vamos a frenarlos presionando a los gobiernos para que sancionen y legislen a favor de la vida de las personas. Yo creo que el camino que tenemos que seguir es claramente el de decrecimiento. Desde mi punto de vista tenemos que dejar de pensar siempre en plan económico y economicista y cambiar eso por una vida digna y buscar imaginario donde sea una vida realizable, possible i deseable. Per tal de fer front a la problemàtica existent, les participants mostren la importància de posar la vida al centre i d'apostar pel decreixement, així com trobar formes de vida que no ens facin dependre dels combustibles fòssils. També exposen la necessitat de pressionar els governs per tal de comptar amb legislació que permeti establir mesures que afectin a les grans empreses, com poden ser penalitzacions per l'ús de plàstic o normativa pel que fa al reciclatge. Compartint i construint plegades a través d'accions col·lectives i comunitàries, podem impulsar petits i grans canvis que ens condueixin a una justícia ambiental global. I tu? Quina altra proposta afegiries per fer front als reptes actuals davant l'emergència climàtica?